Durant aquesta setmana estem realitzant un projecte cooperatiu amb tots els companys de secundària. Ens hem dividit en 9 grups amb temàtiques diferents, tot i que tots els projectes tenen una mateixa finalitat. Som Bosco TV i el projecte que estem fent consisteix en crear un canal de televisió on apareguin diferents programes com telenovel·les, magazine, concursos, i per realitzar aquests programes ens hem dividit en 6 grups. El que estem fent nosaltres és crear una emissora de ràdio. Per poder informar-nos millor de com funciona un canal de ràdio va venir Lluís Flaquer. Durant aquests dies estem creant una obra de teatre per representar-la a una residència d'avis. Per això estem fent diverses activitats per perdre la vergonya. Som xarxes socials i el que consisteix és fer entrevistes, reportatges, notícies, crítiques i altres sobre la nostra escola, el nostre barri, oci, cultura i educació i societat. Nosaltres estem fent medicaments i consisteix en organitzar una recollida de medicaments, en saber sobre ells i en què fer amb els que han caducat. Som Escola Verda. Això consisteix en entendre què vol dir Escola Verda, reciclar i reutilitzar materials com canviar els materials perquè consumeixin menys i per aconseguir que la nostra escola sigui una escola verda en un futur. El que nosaltres estem fent consisteix en crear una ruta pels nens de 5è i 6è de primària, ajudant-la que coneguin el barri. El nostre projecte consisteix en de diverses preguntes, fer una foto, escollint un tema i representar-lo amb una foto, un vídeo, una obra d'art i una cançó. Som Smoke Free Home. El nostre projecte consisteix en conscienciar la gent de que no fumi a casa seva. Per això hem creat una campanya publicitària. Aquesta l'anunciarem per la ràdio i la televisió.